Bon dia! Què necessita per promocionar la seva empresa? Doncs nosaltres ho tenim. Des de bolígrafs, calendaris fins a bosses. Vol que el seu equip estigui identificat? Doncs nosaltres tenim la solució. Disposem de tot tipus de roba laboral, en la qual pot estampar el logo de la seva empresa. A més, tenim tot tipus de material d'oficina, targetes de visites, targetes de registre, folis i sobres en el qual pot estampar el logo de la seva empresa. La nostra empresa està situada al nord de Catalunya, a la meravellosa Garrotxa, concretament a Olot, la capital. El nostre equip està format per l'Institut Bosch de la Coma, un dels instituts més importants de la comarca. El nostre objectiu, però, és que els clients estiguin satisfets amb els nostres productes i serveis. Per això, treballem de manera totalment personalitzada i ens ajustem a les necessitats dels nostres clients. Som la Clàudia, l'Àxel i jo, la Mari, d'Esplaix, una empresa que es dedica a la serigrafia, que és el procediment d'estampació sense relleu, i el marxantatge de productes per a empreses i particulars. Som un equip jove, dinàmics, intel·ligents, treballadors, amb ganes d'expandir-nos. En resum, que som molt complets. Aprofitem per donar les gràcies a Empresa Alba i a l'editori Àxel per donar-nos l'oportunitat de presentar-nos la nostra empresa. I per últim, però no menys important, avui el seu dia tan especial us volem oferir uns descomptes, al qual agrairíem que féssiu una foto i ens els enviéssiu per correu. Gràcies!